És que eres massa forteta. Hola, soc Berlem i això és Feminisme de Pobles. Quantes voltes heu escoltat això de forteta? A mi m'ho han dit moltíssimes voltes. Moltes altres ho he escoltat i fins i tot algunes jo mateixa ho he dit. Quan m'ho han dit a mi sempre ha anat acompanyat d'altres frases, no? que ja et donen a entendre per on van. Per exemple, és que t'ho prens tot massa fort, és que eres massa contundent, és que eres agressiva parlant. Jo he estat un poc pensant en quina situació s'utilitza això de forteta i més o menys he fet 4 grups. Un és depenent de com vius la teua sexualitat, un altre és depenent de quina és la teua situació familiar, un altre seria depenent de la teua situació laboral i per últim la gran categoria de l'actitud, de quina és la teua actitud en esta vida. Quan et diuen forteta a voltes te ho diuen amb molt mala llet i a voltes no. Això més o menys és perquè algunes voltes te ho diuen des del paternalisme, quasi des de la inconsciència de la persona que t'ho està dient, i a voltes és des del sexisme, des d'una consciència plena de la superioritat de l'home front a la dona. Per exemple, en la sexualitat, habitualment, la paraula forteta s'usa des del sexisme. Si una xica és soltera i fa el que vol, és forteta. Un home que és solter i fa el que vol, és solter. Per exemple, des de la situació familiar d'una dona que s'ha quedat viuda en criatures. Ahir, la paraula forteta ve des del paternalisme, des de pobreta que s'ha de fer càrrec d'una situació molt complexa, forteta. És una manera de dir dèbil o vulnerable, curiosament utilitzant una paraula que hauria de significar tot el contrari. Per exemple, en l'àmbit laboral, una dona que siga la cap en la seva empresa és una dona forteta. Un home que és el cap de la seva empresa és ambiciós. I per últim, pel que fa a l'actitud, una dona en una actitud contundent és forteta. Un home en una actitud contundent és contundent. I ahí tenim la màgia del llenguatge i la màgia del vocabulari. I com cada llengua, i la nostra també, va creant els seus sexismes i el seu llenguatge sexista, de manera que contínuament la dona quede per baix. Siga com siga en paternalisme, en sexisme, el que té en comú sempre que et diuen forteta és que estàs fent algo que no s'espera que hauries de fer tu sense un home. Si eres soltera, no tens un home al costat. Si eres viuda i t'has de fer càrrec de les criatures, no tens un home al costat que hauria de fer això. Si eres contundent, estàs fent algo que hauria fer un home. I si eres la jefa, estàs fent algo que hauria fer un home. Quan li diuen forteta a una dona és perquè està fent algo que només pot fer un home o que està fent algo que només pot fer amb un home. És fort o no? I per què diuen forteta? Perquè la força és aquesta característica que històricament se li ha adjudicat als homes. Els homes són els forts, les dones no ho som. Què passa quan ens trobem en una situació que hauria protagonitzar un home i l'home no està? Una situació que requereix fortalesa, que requereix seguretat, que requereix convenciment. Ahí és quan entra el diminutiu. Les dones només poden ser fortetes. I ara és quan algú diu: Però és que en valencià ho diem tot en diminutiu. Però no és el cas. Alguna volta has escoltat dir-li a un xiquet de bolquers quan pega patades que és fortet? No. Se li diu fort o inclús fortot. Són les dones les que no tenim dret a tindre la força completa. I crec que aquesta paraula té un significat molt fort en els pobles, perquè és com totes som putes, fem el que fem, totes som putes. Però en els pobles això no van a dir-nos-ho, això no es pot dir. I és quan som fortetes. Totes som fortetes. I he arribat a un punt d'esta vida que he dit: pues sí, soc forteta. És el moment de resignificar aquesta paraula, és el moment d'apropiar-nos d'ella. I això no vol dir que totes les dones tinguin que ser contundents, ni que totes les dones tinguin que viure la seva sexualitat d'una manera concreta. Totes són fortetes, és perquè a totes se'ns jutja, a totes se'ns valora des de la perspectiva dels homes. Així que sí, soc forteta. I m'ha fet una camiseta en Larouch.